Continuarem parlant i després es pot entrar i... Bueno, pues el llibre intenta resumir en 200 planes, encara que és complicat perquè els han passat moltes coses, tot el que han viscut les víctimes del metro en aquests últims 8 anys. Han tingut que viure un via crucis perquè han sigut doblement víctimes o han sigut doblement victimitzades perquè l'accident es va voler tapar a nivell polític. No es van investigar el suficient a nivell judicial i lamentablement a partir que s'arxiva per primera vegada definitivament, que pareixia que definitivament la investigació judicial semblava que socialment també estava ja quasi finiquitat, però bueno, la resistència exemplar de les víctimes del metro durant 8 anys ens ha conduït fins ací, ja que fora necessari arreplegar en un llibre aquest llarg trajecte de les víctimes del metro. És un llibre que recollís absolutament tot des que va començar el tema de l'accident el 3 de juliol fins al dia 24 de juliol del 2014, que és on acaba aquest llibre, i després, per supost, m'imagino que se'n farà un altre a partir del 24 de juliol d'enguany. El llibre s'acaba d'editar fa 2 setmanes que ha eixit i si es vol estar enterat del que ha passat amb les víctimes del metro és el més recomanable. Veure el vídeo de Salvados i després de llegir-se el llibre sobre l'accident del metro. Bueno, tenim consciència de que va ser un mal accident i de que sobretot es va tancar en la